L'espelizu urban ha aprovechat de son environnement. Un primer castell de Natxak és mencionat al segle XI et fuguet bastit sus lo roc que domina lo riu a Bairou. Et puis a l'entorn se bastiguet lo cor del castell. Et a comptar del segle XIII, la vila s'espandiguet amb de barris nouvels tot lo long de la cresta. Quand percorrent Natxak, nous passejam de son història. Primer, traversant lo barri, que és lo barri nou de Natxak. És aquí que hi ha la plaça del mercat, amb los gitats, i puis dabalant lo barriu per dintrar dins lo burguet, que fuguet lo primer barri mercant de Natxak al segle XIII. I acabant la visita dins los barris los mai biels, lo cor del castell i lo barri de la Gleiza. Aquí es grabado una inscripción mitad en latín, mitad en occità. Y pueden leer la data de construcción, 1344, y también pueden ver los noms dels cúsuls de l'época que fueron bastis a aquest font monolito. Los cúsuls s'ocupaban de las tallas, s'ocupaban también de la justicia, d'organitzar los mercats, de controlar las merces, et de bastir los edificis publics. Et il y havia un cúsul per cada barri. Sen aquí dins l'hostal del Gubernaire. Fuguet restaurado las annados pasados e es alora d'ara un centre d'exposició sus las bastides del Rouergue. Tracta dels paisatges, del patrimoni local e també de l'història de la fundació de las bastides. Parlant d'aquí, a l'hostal del Senescal, lo Gubernaire representava el rei, era un oficier militar que s'ocupava de la defensa del castell, mentre que lo Senescal havia una funció administrativa, se mainava de las tallas i de la justícia. Natxak és una bella etapa sul camí de Sant Jaume dempués l'edat mitjana. En 1287, la confraria de Sant Jaume a Natxak comptava 28 confraires i podem veure encara aquí a Natxak el punt Sant Blase a dalt del vilatge que permetia als romius de passar el riu a Bairou i d'anar cap al sud. Els romius eren acollits a l'Hospital Sant Jaume i Sant Bartomeu. Aquest hospital, Sant Bartomeu, era la propietat de la domeria d'Aubrac i alora d'ara, els romius que caminen de Conques a Toulouse poden fer una pausa a la xassa de Tapa, que és a bas del vilatge, a costat del riu. La fortalesa i la Gleiza Sant Joan representen l'establiment del poder capecià a Natxak et l'annexion del comtat de Toulouse pel Reialme de França. En 1252, Alphonse de Poitiers expandit el castell i torna a bastir una fortalesa que senyoreja sus la vila i els alentours, amb una turmatge de 40 metres i cairelleiros de mai de 6 metres de naut. També, cauques annados abans, la mort de Raimon VII marca la debuta de la revolta dels Najagols, que refusen de se soumettre al nouvel comte Alphonse de Poitiers. I caucos Najagols són condenats, considerats com heretges catares, i deuen pagar per la construcció d'una nova Gleiza, la Gleiza Sant Joan, que fuguet bastida sous l'ordre dels dominicans a partir de 1258.